Sí. Pues sí. Pues sí, ja veus. Quin morro. Això no entrava dins dels meus càlculs. Ja em diràs, ara què fem? Home, alguna cosa haurem de fer. No podem quedar-nos en els braços creuats. Així ningú ens va traure les castanyes del foc, xiques. Ho haurem de fer nosaltres. I què suggerisses? Què passa? Que tu pots donar-nos un treball? Això és una conclusió errònia. Perquè si ella està així demanant treball per a ella, no podrà donar-nos a nosaltres. No vos sembla? Però els quatre estem igual. Perquè no s'emboliquem la manta al coll i montem un negoci juntes. I què montem? Una tenda d'alimentació? Si montem una tenda d'alimentació, jo me demano el turn de vesprada. De matí, tu vas per la vesprada. Ui, i per què no al revés? Jo vaig al torn de matí i tu al de vesprada. Aixina, tu portes els meus fills i els teus a l'escola i jo els arreplegue quan isquen de les extraescolars. Jo podria encarregar-me de l'administració, de la comptabilitat, de fer les comandes, de la fiscalitat, de la... Un moment. No estava pensant en una tenda d'alimentació. Estava pensant en alguna cosa un poc més divertit. Una piscina de boles per als xiquets? Un parc d'atraccions? Però què dius? Això és inviable. Un parc d'atraccions necessita una inversió inicial de molts milions. Bé, si juguem a l'euromilló, pot ser que existisca. No estava pensant en una piscina de boles, ni tampoc en un parc d'atraccions. Estava pensant en un cafè-teatre. Un cafè-teatre? I això què és? Un teatre en el qual es pren cafè? Quasi. És un lloc en el qual la gent va a prendre's alguna cosa i de pas a fruir d'un espectacle. I qui faria els espectacles? Caldria contratar la gent? No, es farien nosaltres mateixos. Jo, per exemple, se ballar molt bé, volem un concurs al meu mestre. Vale, sí. Música! Gràcies. Si s'apuntàreu al negoci, podríem preparar coreografies totes les setmanes. I les anirem canviant de tant en tant. I si teniu unes altres habilitats que no siguen ball, doncs també les podíeu fer números en elles en l'escenari del passeig. Un treball gens avorrit. Ui, ho passaríem de categoria. No compteu amb mi, jo no sé ballar. Ui, ni nosaltres, però podem aprendre. No, de veres, no compteu amb mi. Jo soc molt patosa. No dependria mai. Si no ho intentes, no ho sabrà. Tot el món és capaç d'aprendre a ballar. Només cal tindre intuïció, ganes d'aprendre i dedicar-li temps. Xica, dona, anima. És una gran idea, hem d'intentar-ho. A veure, però podríem parlar amb la directora. Perdona, Sandra, et cride més tard. Queda atendre unes pesades. Per a què volem parlar de la directora? Escoltem, de pesar res. Volem veure a la directora perquè volem muntar un negoci i volem demanar un crèdit. De fet, ja hem manat la sol·licitud a la central, però ens han dit que sense el consentiment de la directora de la sucursal no tenim res a fer. I tracten amb el respecte. Això, és així a contractar vostè a tots els seus clients? De segur que no. Pues no, no tracta així a tot. Només a les que visten en roba horrible de mercat ambulant. I que si vestim de roba de mercat ambulant, en molta honra, Estadísticament, hi ha més gent que compra en els mercats ambulants que en els grans magasins o en les tendes de moda. Lo que passa que no volen reconèixer-lo. I després van a bodes, batejos i comunions dient que s'han comprat la roba en una tenda caríssima. Però que ordinàries són. Miren, no es passa la directora només perquè compren en el mercat ambulant, sinó perquè tenen pinta de no tindre propietats en les quals donen el crèdit.
I jo tinc els meus mobles d'Ikea. I jo el meu ordenador de MediaMarkt. Jo tinc la meua Thermomix. Ja. Però tenen un pis en propietat, o accions, o vols d'estat, o lletres de tesor? No. Pues no. Ni jo tampoc. Valen les sopes de lletres? No. Així que, patxen sempre han vingut i no molesten, que en esta sucursal estem molt ocupats. Però jo sé moltes coses i diuen que el coneixement és riquea. Per exemple, vostè sabia que el de la poma és més eficaç que el cafè per a mantindre a la gent desperta al matí? De veres? O que els búlgars mouen el cap de dalt a baix per a dir que no i d'esquerra a dreta per a dir que sí? No tenia ni idea, per això no és veritat de res. Així que, ja! Quina pedora, no ens fa fer Perdona cas. que t'has fet esperar, Sandra. Què t'estava dient? Ah, sí, des de les rebaixes. Era previsible. Estadísticament, els nous crèdits de finançament per a les xicotetes i mitjanes empreses enguany han caigut fins al 7,9%, fins a 134.529 milions d'euros. Això suposa una retallada de 11.429 milions d'euros respecte a l'any passat. Ai, i tot això t'ho saps de memòria? Sí, tinc facilitat per a retenir tot el que siguen els números. Che, quina sort. Jo no retenc ni el número de telèfon de la meva mare. Sempre tinc que estar mirant l'agenda. Pues jo no em rentis, xic. Venga, venga, izquierda, derecha, atrás, arrele. Mossèn, sóc un desastre. No reprendré mai. Això del ball no esperava a mi. No pot ser. No et preocupes, ho ensajarem fins que et llisca. No servirà de res. No me entra. Jo no servís per a els números. És una pena, però és aixina. Si... Teniu que seguir sense mi. Vos utilitzes la coreografia? Sí. Però nosaltres contem en fer coreografies totes les setmanes i a tu te fa il·lusió formar part d'elles. Sí, però cadascuna té que reconèixer les seues limitacions. Os lo dic en serio. Sigau sense mi. Jo ja m'encarregaré de la comptabilitat, de l'administració, de fer les comandes, de la fiscalitat i de totes aquestes coses. Pobreta, em dóna una llàstima. Almenys estarà entretinguda portant tota la paperassa. Ella val per aquestes coses. Sí, en canvi nosaltres no tenim ni idea. No, pero es avorridísimo. Ya vos lo dic jo, que vais passar anys fent totes aquestes coses en el món i ara estic molt contenta d'haver deixat. Hortensia té raó, que Rosa, valga per als números, no lleva que no li farà il·lusió formar part. Cross as if I'd shrouded mine head. But I do what I can, inch by inch, step by step, mile by mile, man by man. By my farewell, my it was a fine affair, but now it's over. And though I used to care, I need the open air. You're better off without me, my hair. Don't have your eye, my hair. I wonder why my hair. I've always said that I was a rover. You mustn't knit your brow. You should have known by now. Every cause to
my